Hola, buen día. Em dic Osama i estudio a l'Institut Illes de Salas. Avui us vinc a presentar el llibre El misterio de los siete goles en propia puerta de Roberto Santiago. El llibre tracta de que un equip que es diu Soto Alto, que no és molt bo jugant a futbol, els inviten a un torneig de futbol en el que estan els millors equips infantils del món. Quan arriben a Benidorm es troben que les seves maletes han desaparegut. Llavors es compren unes jaquetes noves que posa I love Benidorm i van a jugar el primer partit. Ho juguen amb l'Inter de Milán d'Itàlia i queden 2-0 guanyant perquè l'Inter de Milán no ho saben com es marca dos gols en pròpia porta. El segon partit passa el mateix i en el següent també. Hi ha un noi que es diu Lucien, que és el millor jugador del món, amb el Messi i amb el Ronaldo, que també surten al llibre. A l'equip Soto Alto hi ha una noia que es diu Elena i a Lucien li agrada la Elena. Li pideix que siguin nòvios, però l'Elena no vol. A mi m'ha agradat moltíssim el futbol i vaig escollir aquest llibre. Us lo recomanaria moltíssim. I especialment als que us agrada molt el futbol com a mi.